Al cap de 2 hores de viatge, he descobert el meu nou destí. L'inspector Ramírez, que m'acompanya, m'ha explicat que Vilavallram està situat a uns 500 metres sobre el nivell del mar, que té una zona forestal i que l'agricultura és de secà i de regadiu. El poble és petit. No es veu gaire gent pels carrers. Em sembla que sóc pràcticament on s'acaba el món. Fixa-t'hi bé, Benet. Jo representa que sóc el nou delegat. Sí, home, sí. Un senyor seriós. Sí, però tu ets de Tortosa. Bé, vaja, estigues al cas, Benet? Digues el nom. Que digues el nom, dic. Narcís Pons i Rius. Que rius? Sí, senyor, aquí diu Rius i jo ric. El teu nom és de diplom. Benet Plom. No, vull dir, Benet Pérez. I què més? I Luján. Està bé, mira, et dius Benet Pérez i prou. I prou. No, i prou no, home. I prou no. Què? S'ha arribat? No, no ha arribat, però mira, que arribi quan vulgui. Però com portes el nus de la corbata, Ferran? Què li passa? Així. Però, Benet, on vas amb aquesta corbata? Me la va regalar la Neus. Ah, i no en tens cap més? Sí, mira, tinc una altra. Mira, saps què? Deixo córrer. Ja està bé, Benet. Sí. És més maca aquesta. Sí. Què, com és que has vingut? Ai, és que tots estem impacients per veure com és. Abans d'ahir, l'inspector Ramírez, que va anar a dinar una altra vegada a la fonda, va dir que el nou delegat és un senyor molt educat, molt elegant i molt... Ai, ara no sé què més va dir. Ai, ja tinc unes ganes de veure'l. Però què és tot això? Si el nou delegat és com diu l'inspector Ramírez, us esbroncarà de valent. Va, recolliu aquests papers, home. Benet! Me'n vaig, que la mare m'espera per despatxar. Molt bé, maca. Va. Adéu. Fins després. Ja ho has sentit, Benet. Que recullis els papers, vinga. Bon profit. Neus, porta'm talladet, sisplau. Hola, Gaspar. Què, com va? Bé, ha anat molt bé. Ai, el tallat. Què, Neus? Què diu en Benet? No diu res, pobre xicot. Com que és tan tímid. Així no se sap quan arriba? Jo no ho sé. Com que també sóc tan tímida, no ho he escoltat. Que vol que ho pregunti? No, dona, no. Dóna'm la senyorita. Que em donis la senyorita. No ho sé. No la conec. No ho sé si vindrà. Que em donis el curet, dona, com cada dia. Vinga, noi, ràpid, que em sembla que ja el tenim aquí. Sí, que l'has vist? No, però quasi. Quan acabava de passar els munts, a l'últim revolt, he mirat pel retrovisor i m'ha semblat que veia el cotxe de l'inspector Ramírez que venia cap aquí. Es deu haver aturat on va passar la cosa per explicar-li. Que has vist a cunyada, Neus? No, ha anat al forn a buscar el xai i la botifarra i no sé quantes coses més, però dic que no trigarà. Molt bé, doncs corre per les mongetes vi. Ah, sí, que m'ha dit que les posi un remull. Posar les mongetes en remull. I el secretari? Ui, aquest. Doncs ja podeu anar-lo a buscar. Alcalde. Gràcies, Gaspar. Encara no m'ha dit ni asa ni bèstia avui. I dispensi que no li hagi dit cap de les dues coses, però jo com vaig estar enfadat. Ja ho veig, ja. Neus! Ai, les mongetes! Vaig a canviar de camisa i vestir de baixo. Que hi tornarà a haver garrafina aquesta tarda, senyoreta farmacèutica? Vostè dirà. Què va dir? Ja! Ja! Què fas? Va, recull els papers, Benet. Senyor Pons?
prengui possessió del que n'estic segur serà la seva caixa. Gràcies, inspector Ramírez. Moltes gràcies. I aquí hi ha el personal de la delegació a les seves ordres. El senyor... Ferran Vidal Soler. Exacte, el senyor Ferran Vidal i Soler, natural de Tortosa, per precisar. El senyor Ferran era la mà dreta de l'antic delegat. Com no hi ha cap dubte, també ho serà de vostè. Tant de gust, el senyor Pons i Rius. Encantat, senyor Ferran Vidal i Soler. I la mà dreta del senyor Ferran, com si diguéssim. Benet Pérez i Luján. Està bé, Benet. Continua arxivant aquests documents, Abans d'enfrontar-se a la terrible desorganització que hi ha hagut, no voldrà pas prendre alguna cosa, senyor Pons? Paciència, em penso que prendré. Dic que preferiria acabar de donar una ullada a la desorganització, a la resta de l'oficina, si a vostè no li fa res. No, naturalment. Jo també soc partidari de morir d'un cop sec. No, deia que podríem passar a veure el seu despatx, més o menys. Passem-hi, doncs. No és tan confortable com el despatx del delegat de Mitre Mandri, però ja se sap. Oi, que m'entén, senyor Pons? Faig tot el possible per comprendre'l, inspector Ramírez. Veient tot això es comprèn fàcilment que l'antic delegat fos un enamorat dels mots encreuats i dels passatemps. Si a vostè no li agraden, senyor Pons i Rius, podem dir a la dona de fer feines que els tregui tots. El senyor Segura, el fundador. Ja el coneix, home, ja el coneix. Si aixequés el cap. No obstant la brutícia, l'antic delegat no era mala persona, oi, Ferran? Gens mala persona. Era un home que deixava fer. Exacte. Aquesta és la definició justa. Perdoni que no l'hagi convidat a seure. No es preocupi. Però veiem. Què és exactament el que li va passar a l'anterior delegat? Doncs que es va morir, pobre home. Sí, d'aquella cosa. Cosa? Una epidèmia, potser? No, res d'epidèmia, no, una badada. Ferran, expliqui vostè com va anar la cosa. Perquè, encara que ha nascut a Tortosa, vostè fa molts anys que viu al poble. Expliqui-ho. Sí, amb molt de gust, senyor inspector. Doncs el senyor Deulofeu era un apassionat dels mots encreuats i les distraccions, i es veu que es va distraure. Vagi al gra, home. La cosa va passar cap al tard. El senyor Deulofeu continuava buscant un mot de 6 lletres que el tenien caboriar tot el dia, tot passejant pel camí del cementiri. I es veu que amb el diri de Cala Tocinaire, que també és una mica ximple, el pobre, doncs maniobrava amb el tractor de cul enrere. Vagi al gra, home, vagi al gra. Sí, el senyor Deulofeu el va sentir. Es va tombar i li va semblar que el tractor anava cap endavant, en lloc d'anar cap enrere. I li va dir, tiri, que no ve ningú. Tiro, doncs. Es veu que li va dir amb el diri de Cala Tocinaire, tirant enrere a tot gas. Així va anar la cosa. El van atropellar? Sencer, sí senyor. Ara, que segons va dir el metge, que també s'ha aficionat als mots encreuats, el mot de 6 lletres ja l'havia trobat. Xafada. Ostres! Sí, és el que tots vàrem dir. La gent del poble, com que la Caixa Segura és l'única entitat bancària que hi ha, per evitar la riota dels pobles del voltant, el saber que deixaven els seus estalvis en una caixa que tenia un delegat tan badoc, doncs de l'estúpid accident li diuen la cosa. Comprèn? No, senyor. És incomprensible. Però com pot ser que vostè mateix, inspector Ramírez... Miri, no s'hi que fiqui, senyor Pons. Si el tractor no l'hagués mort, el senyor Deulofeu hauria mort xafat per una immensa sopa de lletres. Escolta, Benet, que ja ha arribat el nou delegat. Què?
El meu delegat. Sí. Sí? Què li pots dir si ens pot rebre? Si ens pot rebre. De part de qui? Home, Benet, sembla que no ho sàpigues, que sóc l'alcalde. L'alcalde? Sí que ho sé, però també ets l'amo de la fonda i el germà de la Neus. Au, Benet, vés i digues-li que sóc l'alcalde. Corre. L'alcalde. Està bé. Què penses enfocar-li primer? Allò del crèdit per reconstruir l'Ateneu o el crèdit per fer l'embassament? Primer que res li presentarem els nostres respectes, que és el que mana el protocol. Oh, però no és cap autoritat. Ni ben viatge oficial, ni res. Escolta, vosaltres, els de l'oposició, sempre heu de rondinar, oi? Els diners els tenen aquí, sí o no? Jo només deia que... No, escolta, Lligrons no, entesos, aquesta vegada l'alcalde té raó. Home, és que us poseu d'una manera i no té res a veure estant a la platja. Senyor alcalde, és un honor. L'honor és meu, l'honor és meu, l'honor és ben meu, senyor delegat, i tinc molt de gust en ser el senyor alcalde i en presentar-li aquests dos homes. Encantat, senyors. Jo dic el mateix. Com vostè digui, senyor delegat. Com que, a més de ser alcalde de Vilavallram, soc també l'alcalde de la Fonda, vull dir l'amo, doncs he rebut de la seu central de la Caixa Segura la notificació que vostè serà el nostre hoste. És per això que la Rita, la meva dona, ja li té tot a punt i ja sap que totes les despeses, en fi, són a càrrec d'ella. Moltes gràcies, senyor alcalde. Ha estat molt amable en venir-m'ho a dir. El puc servir en alguna altra cosa? Avui només veníem a presentar... Hola, amic Domènec. Bon Com ho dia. tenim, això dels rovellons? Precisament aquest matí la Rita ha pujat a casar-me. N'ha dut un cistell de mitja roba. Això no ens ho podem perdre, senyor Pons. A Cal Domènec fan uns rovellons amb botifarra que en l'altre lloc del món hi trobarà d'iguals. Moltes gràcies, inspector Ramírez, però és que aquesta mena de bolets són altament indigestos. I ara què diu? Mira quina cara faig jo. Jo no menjo molt sovint. Una trucada per vostè, senyor delegat. Ah, gràcies. Serà tan amable de passar-me la comunicació al despatx? Dispensin un moment. No, faci, per favor, faci. Però què ha dit dels rovellons aquest home? Què dic, Que el dispensem un moment, em penso. Estiguin tranquils, senyors. Jo me n'encarrego de que vingui a esmorzar a la fonda. Vagi, ara de seguida venim. No es va dir que són indigestos, no sé què li donarem.